Bon dia, amics i amigues del canal de YouTube. Avui vaig a preparar un vídeo inesperat, que no estava previst. Dins de la secció de videoblog, aprovecho que hoy he hecho una excursión en bici, unos 50 kilómetros, salí a las 8 de la mañana y después de una hora y media me fui al ciclocross de Xàtiva. Avui he estat en Xàtiva veient el segon trofeu de ciclocross, una prova molt dura, xulíssima, en el castell, en la zona de les muralles i de la nevera, i de les ermites. Ja vam fer una carrera de ciclocross que vaig tindre el gust de poder organitzar en el Pedalier, farà 10 anys, més o menys, o 9. I bueno, ara tornem a tindre carrera de ciclocross en Xàtiva. Li dedique esta carrera al meu amic grande Miguel Ángel Gómez Castells. Esta carrera era duríssima, era el campionat autonòmic de ciclocross. Jo he vist la modalitat de Màster 30 en grans corredors com Cabanes, Ortega i Benítez, que ha tingut una caiguda. I bueno, com he gravat 5 o 6 vídeos, doncs dic, mira, vaig a enjuntar-los i a fer un xicotet reportatge d'esta carrera de ciclocross que ha sigut allà, mireu, en el castell de Xàtiva. La serreta del castell. Així que vos deixen esta carrera, espero que vos agrade y nos vegem en la próxima. Chao, un saludo, un abrazo a todos, arrivederci y enhorabona, amigue, medalla en el campeonato autonòmic. Disfruta. Encara queda molt, fes-me cas. Vale, pues aixina, no te'n passes, que encara queda molt.
Grande, Miquel, grande. Tranquil, aguarda. Si te passa, deixa-lo passar i a rodo, tranquil. Per l'última volta, aguarda. I em deixa xicar. Regula. La última volta s'ha fonat. Amiga! És que el circuit és molt dur. ¡Grande, Miguel, grande! ¡Ahí, grande! Amiga, apreta. Ahora sí que tienes que apretar en la punta. En la curva no, en la punta.
yeah.